La familia llamó a los Mossos de Escuadra alarmada por la agresividad de Juan Antonio, de 33 años. Cuando un equipo médico fue a atenderlo, reaccionó violentamente y huyó a este bosque cercano. 7 horas más tarde volvió a casa y se escondió en este coche, pero al ver a los agentes entró en el garaje. Se puso un casco y cogió un destornillador y un pico de grandes dimensiones. Según los Mossos de Escuadra, el agente disparó en defensa propia cuando Juan Antonio lo acorraló e iba a agredirle. He visto a Antonio muerto y no sé. Parece muy fuerte, muy racional la policía. Según la policía, la víctima había protagonizado otros episodios violentos. Yo no tenía conocimiento de que aquí hubiera alguna persona que estuviera con algún problema. El padre de Juan Antonio también ha resultado herido de bala en el estómago. Los familiares están pendientes de su estado, aunque no se teme por su vida. El juez además ha abierto una investigación, ha requisado el arma para comprobar cuántos disparos se efectuaron y hoy tomará declaración a la gente. Un altre dels titulars del matí ens arriba de Malgrat de Mar, al Maresme, on un home que sembla que patia un trastorn mental ha mort després que li ha disparat un mosso d'esquadra. L'home portava un pic i amenaçava tothom que se li acostava. Quan els Mossos han intentat reduir-lo, hi ha hagut una baralla i ha estat llavors quan un agent li hauria disparat. A Malgrat de Mar hi ha Marta Planelles. Marta, què més podem concretar? Sí, els fets van començar ahir al vespre, a partir de les 10 de la nit, quan la família d'aquest noi de 33 anys va avisar els serveis d'emergències mèdiques i els Mossos d'Esquadra perquè estava molt violent i s'havia d'ingressar en un centre psiquiàtric. En aquell moment, aquest jove de 33 anys va fugir al bosc i no el van poder localitzar. I ha estat a les 5:15 del matí, quan ha tornat a la casa. També han tornat els Mossos d'Esquadra, els serveis d'emergències mèdiques, i han intentat reduir-lo, però estava molt agressiu. Aquest noi té un trastorn mental, s'ha amagat dins de la casa, ha anat en el garatge i ha sortit amb un casc al cap, un pic i també un tornavís, i ha amenaçat els serveis mèdics i també els Mossos d'Esquadra. Quan un dels Mossos d'Esquadra l'ha anat a reduir, ha caigut aquest agent, i ha estat en aquest moment quan en defensa pròpia ha hagut de disparar, segons fonts dels Mossos d'Esquadra, en el jove. El noi ha mort a l'acte i d'un rebot de bala el pare d'aquest noi ha quedat ferit greu i l'han hagut de traslladar a l'hospital de Calella, on l'han hagut d'operar d'urgència, i es troba en aquests moments estable dintre de la gravetat. En aquests moments esperem més detalls de part dels Mossos d'Esquadra, que segurament aquesta tarda ens podran oferir més dades dels fets. Demà el jutge prendrà declaració al Mosso d'Esquadra que aquesta matinada a Malgrat de Mar ha mort un jove que patia un trastorn mental greu. Fins ara només es coneix la versió del cos policial, que ha explicat que la gent ha actuat en defensa pròpia. El pare del jove, que també ha resultat ferit, continua estable a l'hospital de Calella. El jove mort tenia antecedents policials per diverses agressions. Els Mossos diuen que el tret ha estat en defensa pròpia i que la gent l'ha disparat quan s'ha vist acorralat per la víctima, afectada de trastorns mentals greus, que l'amenaçava amb un pic. Almenys s'han disparat 3 trets. Un ha causat la mort de l'home i un altre, de rebot, ha ferit el seu pare a l'abdomen. El pare l'han operat d'urgència a l'hospital de Calella, on es troba estable dins de la gravetat. Al mateix centre hospitalari també han hagut d'atendre el mosso que ha disparat els trets, perquè es trobava en estat de xoc. Els Mossos van arribar ahir la nit, juntament amb els serveis mèdics. Segons fonts consultades, havien de fer complir una ordre judicial d'ingrés forçós en un centre psiquiàtric, però es va escapar durant hores a un bosc proper. En tornar a casa aquesta matinada s'ha resistit violentament fins que s'han desencadenat els fets. La víctima tenia 23 antecedents policials per agressió, algunes els propis familiars. Aquest mateix mes de març va estar ingressat al pavelló psiquiàtric de la presó per haver apunyalat un home al carrer. La gent, a qui no s'han aplicat mesures disciplinàries, declararà demà davant el jutge d'Arenys, que ja li ha retirat l'arma com a prova. La mort d'aquest jove té lloc just l'any en què s'ha començat a aplicar un protocol d'actuació per millorar la resposta davant d'aquest tipus de situacions de malalts mentals que puguin tenir brots violents. Tot i que casos com el d'avui són excepcionals, els familiars d'afectats creuen necessària més formació. Maixet va ser un home de 30 anys, ara agitació psicomotriu. Davant d'un brot violent, els familiars d'un malalt mental sovint han de recórrer als serveis d'emergències, i en els casos més greus també hi ha d'intervenir la policia.
Per afavorir la coordinació entre els professionals sanitaris i els policials, aquest any s'ha començat a aplicar un protocol d'actuació per a aquest tipus d'urgències. Els familiars dels afectats, però, diuen que encara falta més formació. Una força de seguretat que hi va de saber, més enllà de fer servir o d'usar una arma, ha de saber que està tractant amb una persona amb un trastorn que li genera una inconsciència, fins i tot, i que pot arribar a fer mal, és evident, i per això es fa la contenció, però han d'estar ben preparats, perquè si no passa el que ha passat malauradament avui, no? Els psiquiatres avisen que, malgrat tot, situacions com les d'avui són excepcionals. És un escàs número de persones que poden fer actes violents, però estaríem parlant de sempre de persones molt concretes. Seria un error, per tant, associar violència amb trastorn mental.